Seguim el matinal de Ràdio Palafrugell. Avui tinc el plaer també de tenir amb nosaltres aquí a videoconferència perquè ens expliqui moltes coses i ens parli del centre amb en Pere Canyigarol, del centre Tramuntana. Bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Bon dia, benvinguts. Gràcies, Pere. Escolta, fa uns mesos, no molt temps enrere, vam estar amb vosaltres al centre Tramuntana fent un programa en directe. En aquell moment, qui ens anava a dir que ens trobaríem en aquesta situació en la que estem avui en dia? Realment que sí, ningú s'ho imagina. El que sí és que hi ha un febrer i després de febrer hi ha un després, no? I aquí és on estem ara. Ara estem després del febrer amb la situació d'aquesta crisi sanitària i que això ha canviat la manera de fer, de donar servei, de treballar, inclús socialment, i tot això ens haurem d'anar adaptant, que és el que estem intentant. El centre Tramuntana, ja prou conegut entre tots nosaltres, té diferents segments on treballeu. Anem a veure una mica com us heu adaptat amb aquesta situació d'alarma, amb aquest confinament i com ho heu fet. Pere, com és el treball ara dia a dia al centre Tramuntana? Bé, jo abans de respondre-te, una mica és el que fem ara dia a dia, jo te vull posar una mica en situació de lo que es va fer. A partir del decret d'estat d'alarma del dia 14 de març, 463/2020, el que es va fer és recomanar, i per recomanació de la Federació de Discapacitats de Catalunya, la federació que estem nosaltres subscrits, que totes les persones amb discapacitat i especials dificultats deixessin el lloc de feina i estiguessin confinades al seu domicili. Per tant, això ja des del 14, ja no només l'atenció diürna, que és el centre ocupacional, sinó també el centre especial de treball. Perquè recordeu, això ja també ho vam explicar, que el centre té dos tasques diferenciades. El que és l'atenció diürna, òbviament això també ja es va aturar el mateix dia 14, i el centre especial de treball. A partir d'aquí han passat ja 2 mesos, o quasi bé 2 mesos, el dia demà passat, ja el dijous. El que hem anat fent és els serveis d'emergència, amb el que és serveis externs, jardineria, pintura, tot el que sigui indispensable, això es va aturar, sense peons i només serveis d'emergència. En cas que els clients sol·licitessin i coordinats amb Protecció Civil del municipi, exclusivament això. I, com he dit abans, el servei d'atenció diürna aturat, com actualment que encara està sense servei. Són les dues vessants que n'havíem parlat efectivament de la feina que vosaltres realitzeu. Un servei d'atenció diürna que ara mateix no recordo quantes persones hi té, però que són força i que aquestes persones no han pogut tornar, no? De moment al centre i no sabeu quan tornaran. De moment no en tenim idea. Aquest servei d'atenció diürna té en aquest moment, són aquí a Palafrugell 100 usuaris i a Sant Feliu de Guíxols 16 usuaris. I evidentment el servei, el que sí hem fet, perquè una cosa és que estigui les persones confinades a casa, el que sí hem fet en aquest servei és adaptar-nos a la tecnologia nova, que això penso que cal remarcar-ho, amb teletreball. Què hem fet exactament? Des de casa seu, les monitores, a través dels seus ordinadors portàtils o personals que tinguin, s'han establert una sèrie de tallers i a cada mòdul, penseu que la ràtio és d'una monitor o monitora amb 8 usuaris, a través del mòbil de la família s'han pogut connectar i cada matí una mica fent diferents tallers amb aquests usuaris. A part d'això, paral·lelament a això, els treballadors socials també fent el seguiment a les famílies, saber com estan, una mica si hi hagués algun problema a detectar de salut també i poder-ho notificar immediatament al Departament de Treball i de Salut també.
Perquè no oblidem que el Centre Tramuntana és un centre, com molt bé ha dit en Pere fa uns moments, un centre de treball i que treballen per diferents empreses o institucions. Això també ha estat, suposo, per part vostra, un mal de cap important, perquè, òbviament, aquestes empreses o aquestes institucions també, Pere, volien tenir els seus serveis amb els quals vosaltres esteu contractats, no? O teniu, feu la feina. Correcte. En aquest moment, el Centre Especial de Treball, en aquesta vessant, tenim contractes i convenis amb diferents ajuntaments de la comarca. També se'ls va notificar que el servei, degut a aquesta circumstància, tenim que aturar-lo i també enfocant-ho només única i exclusivament a serveis d'emergència. Aquests convenis estan detallats amb personal amb discapacitat, que són que han de fer aquestes tasques, i un oficial. Generalment tenim un oficial primera i tres peons fent aquestes tasques de jardineria. Que en aquest moment tenim 33 peons treballant. Llavors, immediatament, quan va haver el decret, es va suspendre el servei. El que sí ara estem intentant és gestionar aquesta borsa d'hores que no s'han fet i justificant una mica el fet que som una empresa sense ànim de lucre i que, per tant, com que des del Consell Comarcal els salaris no s'ha fet cap ERTE, els salaris s'estan pagant íntegrament, hem de justificar d'alguna manera el fet que no farem el servei o aquest servei que no hem fet el recuperarem a posteriori. I a hores d'ara, a dia d'avui, ja estem recuperant hores. Per tant, sí que hi ha, evidentment, amb totes les mesures de prevenció havides i per haver i exigides. I això ja ens hi van posar de seguida. El qual vol dir que alguns peons han d'anar a la feina a peu, alguns altres en vehicle amb l'oficial, sempre i quan respectant les distàncies socials i, a més, amb mascaretes, amb totes les mesures que hi ha. I exigir guants, desinfectar els vehicles, tot això ja des del primer moment ens hi van posar. Per tant, podeu anar a treballar, però el que no està obert al públic és el centre, encara no. El centre ocupacional a dia d'avui encara està tancat. El que sí ara s'està és estem mirant ja per, segurament a principis de juny, a veure com obrim i en quins termes i en quina capacitat, perquè també per garantir la distància social potser l'entrada, i és el més probable que sigui així, serà gradual. Aquestes 100 persones no entraran tot el dia. Paral·lelament a això també s'ha suspès, també remarcar-ho, el servei de transport adaptat i el servei de càtering, que ja veurem un cop progressivament vagi entrant aquestes persones, doncs veurem quan obrirem aquests serveis i en quins termes també. Pere, esteu una mica perduts? Se us ha informat bé? S'han seguit les directrius? Per part de l'administració s'està fent tot bé? O hi ha alguna cosa que hem fallat? No, jo penso que des del centre s'estan fent les coses les que toquen, segons les instruccions que ens estan dient, treballant molt amb el tècnic i amb l'assessor de prevenció de riscos, perquè és clau. Si vols veure, des de fora es pot veure com a vegades les informacions són una mica... Tot això és nou per tots, tant els que ho gestionen com els que ens hi trobem, com els treballadors que venen a fer la feina, i per tant el que no podem és transmetre aquesta certa por, no. Jo penso que s'ha de ser molt conscient del que és i, com he dit al principi, les coses al febrer eren d'una manera i a partir del 14 de març són d'una altra i estan sent d'una altra manera. Potser ara el que hem de plantejar és el teletreball, la manera de fer o inclús les classes telemàticament, doncs poder potenciar-les.
el que us deia abans, vull dir, les monitores hem descobert aquí i també vull fer públic aquest agraïment, no?, que s'hi han posat de seguida en el taller ocupacional a fer tallers online, que en diem, buscar programes o inclús formació, també s'han format a través d'altres de la Federació d'INCAT, en plena inclusió, amb diferents vídeos sobre treballar sobre el pensament positiu, sobre l'ansietat, solucionar problemes. Tot aquest tipus de coses ens ajuden a normalitzar o intentar, com a mínim, no dic normalitzar, però intentar fer una vida, no dic el normal d'abans, sinó el normal d'ara, no? Intentar fer-ho d'aquesta manera. Pere, pel que dedueixo i estic veient, n'heu après més coses de les que han sigut dolentes. O sigui que us esteu innovant, esteu aprenent coses d'aquesta crisi. Doncs jo, a veure, et diria que sí, perquè, a veure, deixant de banda tot el... Si ens posem dramàtics, en trobarem moltes de coses dolentes, però també hem de veure les coses bones. Això que deies, el tema de les tecnologies, estem al segle XXI, era una cosa que tenim que potenciar. Jo penso que això ha sigut com una catapulta que diu, tu, ha passat això, doncs, i realment està donant els seus fruits. Estem veient, evidentment, no és la situació ideal d'estar a casa, però ens hem adaptat i veiem que els usuaris, amb el seu mòbil, amb les seves xarxes socials, també responen en aquest tipus de tasques i serveis que se'ls ofereix, a través d'Instagram, que té el Tramuntana, a través del Facebook, a través d'aquests tallers més personalitzats, a través de, com ara tu i jo que estem a la plataforma Zoom, o Gypsy, que n'hi ha moltes, jo abans les desconeixia, ara ja en conec alguna més. També per mi personalment també veig que és positiu, una manera de poder fer feina i poder parlar, com ara tu i jo, que estem en una entrevista i, a més, cadascú a casa seu. Escolta, Pere, sí, hem de ser a casa. Bueno, tu estàs a la feina, jo estic a casa. Pels usuaris, pels vostres usuaris, i ja anem acabant, ha estat fàcil aquesta adaptació? Sempre ho demano a tots els col·lectius. Suposo que en deu haver-hi que s'hi han espavilat més ràpid i d'altres que ho desconeixien. No sé com ho has vist tu. Bé, no sabria què dir-te. És molt aviat encara per dir, bueno, això, aquest temps de reacció, com ha anat i com ho viuen, no? Jo crec que hi ha diferents nivells. Algú, inclús també passa amb els treballadors. Hi ha gent que no entén res i que diu, ostres, això per què, no? I altres que, mira, ho veuen com dir, ostres, mira, ara toca anar amb màscara o veuré les persones com vinguin al centre el dia que obrim, aniran amb mascareta, tant jo com ells. Bueno, tothom ho viu diferent, no te podria dir en quins termes, no t'ho sabria respondre. I la gent que te saluda pel carrer i no saps qui són, perquè et porten la cara ben tapada, Com passava amb els cascos de les motos, que te saluden i dius, mira, no sé qui era, ha passat amb la moto. Exacte. Ens haurem d'acostumar a coses d'aquest tipus, inclús s'està parlant de prendre la temperatura, els testos de Covid no sé quan arribaran i quan seran, però segurament que també tard o d'hora es faran. Bé, és tot. I sobretot potenciar molt la higiene, la neteja, perquè això també és clau, i més en centres que hi ha tanta afluència de públic i de personal. Per tant, això també s'haurà de tenir molta cura. Última, tu com ho veus, tu personalment, a partir del dia d'avui? Creus que anirà ràpid, que tornarem a empassegar, que tornarà a reactivar-se l'epidèmia, que s'acabarà? La teva opinió personal, ara sense entrar en professionalismes ni res més. No, la meva opinió personal, sincerament, és que i miro des del costat bo, ens estem adaptant i ens adaptarem bé, tant al centre com a nivell més genèric, però ja centrant-nos en els centres tindrem noves oportunitats, segur. I quant a feines, haurem de canviar segurament el model, no podem anar un oficial amb 3-4 peons, com fins ara, haurem d'anar amb brigades o amb equips de treball de recursos humans més petits, però jo estic segur que això també serà
un bé per anar, per crear nous llocs de treball. Inclús estava pensant poder la neteja ara serà un servei que anirà en alça, no? Les empreses de servei de neteja d'infraestructures, de neteja d'instal·lacions, segurament que les altres empreses contrataran més bé. Per tant, poder és un lloc, una via per poder explorar des del punt de vista del Centre Especial de Treball Tramuntana. I en quant al centre ocupacional d'usuaris, doncs, aquesta via de teletreball combinada amb presencial també és una via per anar aprenent i anar explorant. Per tant, ho veig en positiu. Menys ens haurem après a rentar les mans. És una de les coses que en traurem de tot això que ens ha passat. Bromes a part, en Pere Canyiga. Ben segur que sí. Perdona, què deies? Ben segur que sí, que rentar-nos les mans també. Molt bé. I ara ens haurem de donar, en comptes d'abraçar, ens farem així amb el colze. Amb el colze. Hem d'aprendre diferents maneres. Molt bé. En Pere Canyigaral, del Centre Ocupacional i Especial de Treball Tramuntana, ens ha acompanyat amb aquest matí per fer-nos una mica una xerrada sobre com ho estan vivint des del centre i ell personalment. No sé si queda alguna cosa o algun missatge que volguessis donar a la nostra audiència, Pere. Sí, vull agrair que m'hagis donat l'oportunitat d'expressar i també recordar, com sempre faré, evidentment tornem a tenir obert el Viver, el centre de jardineria, i convido tots els vilatans de Palafrugell i dels voltants a que vinguin a comprar plantes de 7 a 3, poden venir tranquil·lament i us atendrem i si no tenim la planta us la buscarem i per tant tenim obert el PUC. Molt bé, doncs et farem cas. Per aquí vindrem. Pere, gràcies i bon dia, una abraçada. Igualment, moltes gràcies.